Bueno, és un orgull jugar aquests campionats en la universitat, no? Al final hi ha molta gent de diferents universitats que juguen a diferents clubs de bastant nivell i sempre és bo jugar amb altra gent i amb gent que està a bones categories i que et fan sentir molt bé jugant. Home, és molt bo que es comenci a normalitzar que el futbol femení o qualsevol esport femení doncs, sigui igual que el masculí, no? No hauria de ser notícia, però per desgràcia doncs, a dia d'avui encara ho és, però molt contents de que cada cop més es vagi normalitzant la situació i ojalà que arribi un punt que no hi arribem a parlar com a notícia, sinó com a un fet. Doncs és un partit molt difícil perquè hem jugat contra ells els últims anys, ells van anar al Campionat d'Espanya l'any passat, van quedar campions, tenen un equip fortíssim de molts bons jugadors, de molt bones categories, dos molt bons entrenadors com nosaltres i serà un partit molt igualat, no? Tant a les banquetes com en el camp doncs som dos equips que tenim bastant nivell, tenim la sort de poder tenir bons jugadors de bones categories i serà un partit molt divertit i molt lluitat.